Aquesta sequera és més destacable que del 2007-2008, perquè aquella, tot i que va ser molt important, aquesta és més extensa, agafa més llocs del país i, sobretot, agafa la Catalunya humida. Afecta molt a les comarques de Girona, a les comarques de Barcelona i al Pirineu, que és on habitualment hi plou i tenim sempre aigua suficient. Per tant, afecta llocs on com que estem acostumats a tenir aigua, en gastem més. Hi ha més l'agricultura, el tipus d'activitat econòmica doncs també se'n ressenteix. I les plantes, el paisatge, els animals també estan acostumats a tenir aigua. No són com altres llocs de Catalunya que no n'hi ha i per tant ja hi estan acostumats, avesats a viure d'aquesta manera. Aquí hi ha plantes i animals que no hi estan avesats i per tant això està provocant més problemes. Què haurem de fer? Doncs entendre que això està aquí per quedar-se. És una situació que repetirà. I per tant, tant sigui des del punt de vista humà, nosaltres com a usuaris de l'aigua, per beure'ns-la, però també per cultivar o així, hem de trobar alternatives a fer-ho diferent. I pel que fa a la natura, al paisatge i fins i tot a l'explotació del paisatge, a l'agricultura, doncs també haurem de prendre alternatives per enfrontar-nos amb aquesta nova situació. L'aigua anirà menys i l'usuari anirà més. I això és una equació que no quadra. Per tant, no podem confiar en l'aigua que arriba del cel. Hem de buscar una solució tecnològica. L'aigua que arribi del cel, fantàstic, però hem de trobar una solució tecnològica que ens doni seguretat de subministrament. Això què vol dir? Desalinització, però sobretot, reutilització. Nosaltres ara estem a Catalunya, ara mateix a la ciutat de Barcelona, estem fent servir un de cada tres, un terç, és aigua reutilitzada. Vol dir que la tecnologia de la depuradora del Prat és tan bona que és com si fos una desalinització. De fet, fa servir la tecnologia que s'hi sembla molt. Tenen com una mena de membranes que fan passar l'aigua per allà dintre i no queda res d'allò que havia estat com a aigua residual. Aquesta aigua ara mateix ja s'està tirant riu amunt i torna per sobre del lloc on es capta l'aigua per fer el subministrament a la ciutat de Barcelona. Per tant, un terç ara de l'aigua que bevem ja és reutilitzada. Hem d'anar amb molt més que això. Més de la meitat de l'aigua ha de ser reutilitzada. Almenys a totes les àrees urbanes. Perquè si no, tindrem problemes de subministrament. I segon, perquè una cosa és el preu de desalinitzar és altíssim. Es pot fer ara perquè si no, ja mires tu què farem. Gràcies a que estem desalinitzant, no estem en una situació d'emergència des de fa mesos, que s'entengui. O sigui, estaríem ja en una situació de tancament d'aigua, de subministrament, molt important des de fa mesos. Com que estem fabricant la mateixa aigua que cap 100 hectòmetres cúbics, això és un embassament sencer. Estem produint d'aigua desalinitzada, però és molt cara. Els cristians tenim un compromís amb el canvi climàtic similar, jo crec, al de ser bones persones pel fet de creure en Déu. El Papa ens ho va recordar amb aquesta encíclica, la Laudato Si, que en realitat és una encíclica econòmica, perquè el que parla és d'una teoria econòmica, en realitat que se'n diu la teoria econòmica del bé comú. I gràcies a que va fer aquesta Laudato Si, l'Acord de París es va produir. Ell va publicar aquesta encíclica i va generar un estat d'opinió en la humanitat, jo crec, en el que calia prendre decisions i calia com a mínim començar a fer alguna cosa. I això es va notar, sens dubte, en l'Acord de París, que en un any va estar ratificat per gairebé tots els països del planeta, cosa que no havia passat mai. La gent parla de Kyoto, de l'Acord de Kyoto, el protocol de Kyoto, i diuen que era millor. No. L'Acord de París, en un any, tot el món, o gairebé tot el món, hi va estar d'acord. Aconseguir unanimitat en el món, francament, és molt difícil. I a les conferències de les parts, que són aquestes reunions que van als polítics de tot el món, que es fa un cop cada any, i que van evolucionant aquests acords com l'Acord de París, ara hi ha una de les línies que es diu Lost and Damage. Això què vol dir? Pèrdua i danys. Les pèrdues vol dir que es perdrà. És a dir, hem fracassat i això es perdrà. Pakistan, a la Índia, ja estan tenint temperatures que arriben als 50 graus. Això és mort. O sigui, per sobre dels 45, és molt malament. Però per sobre dels 50 és molt. Llavors,
també ho diem aquí, que tenim calor, però... Per tant, haurem de tenir empatia com a societat.